perquè l'Auditori Sixto Mir va acollir ahir a la tarda una reunió informativa sobre el nou projecte d'atermenament impulsat pel Ministeri per a la Transició Ecològica del Delta de l'Ebre. La reunió organitzada per l'Ajuntament de la Ràpita i els sindicats de regants de Poblenou ha anat dirigit a tots els propietaris afectats per la revisió en el tram promès des de la llacuna de la Tancada fins a la marina del port de la Ràpita. La xerrada ha anat a càrrec de l'enginyer Miquel Albacar, que ha explicat als propietaris les afectacions que pot tenir el nou atermenament que preveu incorporar diferents zones al domini públic marítim terrestre, així com també les afectacions de les diferents línies de servitud. Explicar el que és la llei i les conseqüències que té per a cada un dels propietaris aquest atermenament, aquest canvi del nivell de la línia d'on està el domini públic marítim terrestre i com els afecta cada un. Hi haurà gent que passarà a ser terrenys seus, passarà a ser domini públic marítim terrestre, i hi haurà gent que simplement estaran afectats perquè al canvi de la línia esta també hi ha unes línies associades, com és la zona de servidumbre de trànsit i la zona de servidumbre de protecció. Llavors també estaran afectats per aquestes línies i llavors tindran unes conseqüències. Bàsicament el que és que quan estàs afectat per la línia de protecció és que allí no pots fer uns certs usos, com per exemple no pots construir una casa o no pots fer altres usos que no siguin estrictament l'agrícola.